Benvinguts, benvingudes al primer acte del curs 2022-2023 de la secció de Filosofia de l'Ateneu Barcelonès. Comencem aquest curs reprenent el cicle sobre emocions que vàrem encetar la primavera passada parlant de la mandra amb Juan Evaristo Valls. Arran de les diverses crisis patides els darrers temps, des de la secció creiem que les emocions no només han pres un protagonisme destacat dins la narrativa actual, sinó que és de menester esbossar una reflexió filosòfica al seu entorn. És per aquest motiu que vàrem organitzar aquest cicle, per analitzar, des de la seva complexitat i en les mans de pensadors que hi han treballat en profunditat, algunes de les emocions que vivim davant la intempèrie en la qual ens trobem. Avui parlem de la por de la mà del professor Bernat Castany Prado. En el seu darrer llibre, Una filosofia del miedo, el Bernat traça un recorregut pels principals filòsofs que s'han ocupat del tema de la por i el valor. Des d'Epicur, Lucreci i Sèneca, fins a Marta Nussbaum i Marina Garcés, passant per Montaigne, Spinoza, Wollstonecraft, Nietzsche, Hannah Arendt, entre d'altres. En aquest recorregut, el Bernat fa dialogar els grans pensadors de la història d'Occident amb la situació actual i, fent-ho, aborda la por des de quatre enfocaments clau: el cognoscitiu, com la por afecta el nostre coneixement; l'ontològic, com afecta la manera en què entenem el món i la manera com ens inserim; l'ètic i moral, és a dir, com afecta la nostra cerca de felicitat i bondat; i, finalment, el polític, com afecta la por al teixit social. Per qui no el conegui, el Bernat Prado és doctor en Filologia Hispànica per la Universitat de Barcelona, amb la tesi El escepticismo en la obra de Jorge Luis Borges, i doctor en Estudis Culturals per la Universitat de Georgetown, amb la tesi Literatura postnacional hispanoamericana. A part del seu llibre més recent, Una filosofia del miedo, d'editorial Anagrama, ha publicat diversos llibres, com Nada se sabe, sobre l'escepticisme en l'obra de Borges. També ha publicat en múltiples revistes acadèmiques, com ara Cuadernos Hispanoamericanos, Revista Chilena de Literatura o Anales de la Literatura Hispanoamericana. Actualment és professor de literatura a la Universitat de Barcelona. Bueno, ara ja donaré la veu al Bernat, però només recordar-vos que al final de l'acte obrirem un torn de preguntes per qui vulgui participar. Endavant, Bernat. Bé, doncs, moltes gràcies i moltes gràcies a la secció de Filosofia per haver-me convidat. Se'm sent bé? Sí? Vale. Ara millor. Vale. Doncs, intentaré ser breu, perquè fer una història que passi, bueno, de més de 2.500 anys és difícil, jo tampoc ho puc conèixer tot, però intentaré fer algunes cales, alguns talls que puguin interessar-nos a tots. Bé, la por és fàcil d'observar, perquè sempre la tenim al davant o a dintre. Ara mateix, entre nosaltres, segur que hi ha algú que té por de que l'acomiadin o de deixar la feina, de que la seva parella l'abandoni o de no ser capaç d'abandonar la seva parella, de patir un càncer, d'escriure una novel·la, de no escriure una novel·la, de no arribar mai a acabar una enumeració massa llarga o de quedar-se en blanc davant d'un munt de gent. Però si la por és fàcil d'observar, no és tan fàcil d'analitzar-la. Perquè, com diria Giordano Bruno, la tenim a dins, més a dins del que nosaltres estem dins de nosaltres mateixos. Aquesta omnipresència incognoscible té la capacitat de deformar el nostre coneixement, d'apartar-nos del món, d'impedir una bona vida bona i de desfer tot lligam polític. Per això, la por és la bèstia negra de la filosofia i gairebé tots els filòsofs han passat sobre ella, sota ella, amb ella. I alguns d'ells, com Epicuri, Lucreci, Diogen, Pirró, Montaigne, Spinoza o Holbach, van tenir com a principal objectiu resistir-s'hi. Tot i així, els historiadors de la filosofia gairebé no s'han ocupat d'aquesta qüestió. I m'agradaria, per començar, preguntar-me per què. Segons Jean de Limon, autor d'un llibre ja clàssic titulat La filosofia a Occident, la raó oculta d'aquesta desatenció podria ser ideològica. Al cap i a la fi, la idea que els homes, els nobles i els europeus eren més valents que les dones, els plebeus i els no europeus
va funcionar durant molts segles com una de les justificacions fonamentals del suposat dret dels primers a manar sobre els segons. Primer, un dels pilars del poder patriarcal seria el tòpic misògin que les dones són covardes, de manera que necessiten ser protegides i controlades sempre, entre cometes, pel seu bé. Segon, el poder nobiliari es basa en el prejudici aristocràtic segons el qual la por és prova d'un baix naixement. Això és el que diu Virgili a l'Eneida. Necio y villano temor, diu 1.500 anys després Tirso de Molina al Don Joan. Tercer, des dels primers compassos del colonialisme modern, els no europeus van ser representats com a éssers ingenus i espantadissos, fàcils de conquerir i de civilitzar, és a dir, de sotmetre. Covardes a meravella, diu Colón, dels indis taïns a la seva carta a Lluís de Sant Àngel del 1493. Per tot això, tractar la por com una experiència universal compartida entre homes i dones, entre europeus i no europeus, entre nobles i plebeus, i presentar el valor com una virtut accessible per a tothom resultava un atac o un autogol a la línia de flotació del poder aristocràtic, patriarcal i colonial. No és estrany, doncs, que la història oficial i el pensament dominant no volguessin tractar aquest tema d'una manera seriosa i sistemàtica i intentessin alhora invisibilitzar les escoles de pensament que sí que ho van fer. Bé, a una filosofia de la por vaig intentar presentar els quatre grans fronts d'aquesta guerra filosòfica contra la por. L'Alba ja ho ha resumit molt bé i a més jo m'he proposat en aquesta xerrada no repetir cap idea que hi hagués en aquest llibre. Llavors jo em centraré només a fer una història d'aquesta guerra, diguem-ho així, d'aquesta guerra filosòfica o creuada filosòfica contra la por. I comencem, diguem-ho així, amb el primer capítol d'aquesta epopeia, el valor espartà. A l'imaginari clàssic, els espartans representen l'arquetip del valor militar. Plutarc va celebrar el seu coratge almenys en tres de les seves moràlia. A antics costums dels espartans es recull la cèlebre anècdota segons la qual, abans d'entrar a la batalla de Salamina, Leònides va exhortar els seus soldats a esmorzar com si anessin a sopar a l'Hades. I quan algú va afirmar que durant la batalla les fletxes dels perses serien tan abundants que amagarien la llum del sol, Leònides va exclamar: «Serà certament agradable lluitar a l'ombra». Per la seva banda, Agis, un altre soldat espartà, deia, cito, que els espartans no pregunten quants enemics hi ha, sinó on són, i que només es pot romandre lliure menyspreant la mort. Segons el mateix Plutarc, no sols els homes participaven d'aquesta virtut, sinó també les dones, i dedicarà les seves màximes de dones espartanes a recollir anècdotes que en proven el valor, entre cometes. Així, una mare espartana va matar el seu fill perquè havia abandonat la línia de combat. I una altra li va dir mentre li lliurava l'escut per anar a combatre o amb ell o sobre ell, és a dir, o victoriós o mort. I una altra, en resposta al seu fill, que deia que tenia l'espasa massa curta, va exclamar: «Doncs, afegeix-li un pas». Les anècdotes són delicioses, sens dubte, però el valor del que parlen és massa físic, massa violent, massa militar, i malgrat totes aquestes anècdotes de dones anònimes i patriòticament disposades a renunciar als seus fills, totalment masculí. I també molt poc democràtic. Per això el valor espartà no podia ser suficient pels atenesos. Pel que sembla, no només hem de triar, com va dir Marcel Conch o Lev Chestov, entre Atenes i Jerusalem, sinó també entre Esparta i Atenes. Això és, entre la ciutat militarista i violenta que exaltava i exalta els feixistes i la ciutat moderadament lliure i una mica caòtica que interessa als demòcrates.
segon round, no? El valor atenenc. Plató, que considerava amb Sòcrates que el bé més gran que hi ha és conversar cada dia sobre la virtut, reflexionarà en diverses ocasions sobre la por i el valor, arribant-li a dedicar un diàleg sencer, el Laques. En ell, Lisímac i Malèsies es pregunten quin tipus d'educació han de donar als seus fills, Tucídides i Arístides, no els famosos, els hi havien posat aquest nom, no? Perquè volien que els seus fills arribessin a ser ciutadans virtuosos capaços de portar una mica de valor a la polis, no com ells, que representarien una generació menys excel·lent i coratjosa. Per això decidiran anar a parlar amb dos estrategues, anomenats Laques i Nícies. El primer afirmarà que el valor que descriu com un està disposat a rebutjar ferm en la pròpia posició els enemics i no fugir, és un tret de caràcter que no pot ser après. El segon, en canvi, Nícies, acabarà afirmant una mica amb l'ajuda de Sòcrates que el coratge no és una qüestió merament física, sinó també espiritual, de manera que forma part d'un tot que s'anomena virtut, que sí que pot ser adquirida mitjançant l'exercici. El triomf de Sòcrates en el diàleg serà total perquè el mateix Laques, que representava d'alguna manera la concepció espartana, primitiva i violenta del valor, acabarà afirmant que la persona idònia per ocupar-se d'ensenyar-li el valor als fills de Lisímac i Malèsies és Sòcrates. Dues coses converteixen aquest diàleg en una fita en la història de la reflexió filosòfica sobre la por i el valor. La primera és la voluntat d'ampliar la concepció espartana del valor, que deixarà de ser representada exclusivament com una virtut física i violenta i militar i masculina. La segona, la de representar el valor com una de les parts de la virtut o areté en general. De fet, aquest és un dels primers diàlegs en els quals Plató va plantejar el tema de la virtut, que presentarà com una unitat que té quatre especificitats. La frònesi, això no importa. El valor és, doncs, una de les quatre virtuts cardinals. Tot i que, com a subparts d'una sola virtut general, totes s'impliquen i s'exigeixen entre elles, de manera que cal tant valor per ser just, moderat o raonable, com raonabilitat, justícia i moderació per ser valent. Bé, diguem ara alguna cosa sobre Aristòtil, que sempre queda bé. Doncs l'Estagirita va introduir tres modificacions bàsiques a la teoria platònica de les virtuts i, per tant, a la del valor. La primera, que no ens interessa en aquest moment, tot i que és molt interessant, consistirà en distingir dos tipus de virtuts, ètiques o existencials i dianoètiques o intel·lectuals. Tot i com veurem, quan parlem dels escèptics, veurem que hi ha un valor, un coratge, diguem-ho així, intel·lectual, llavors que afecta les virtuts dianoètiques. La segona és la doctrina del just mitjà, el cèlebre Medenagan o res en excés, que definirà la virtut com el just mitjà entre un vici per defecte i un altre per excés. Distinció que permetrà una millor definició del valor com a la virtut que hi ha entre el vici per defecte de la covardia i el vici per excés de la temeritat. I la tercera aportació aristotèlica a la teoria platònica de les virtuts serà la incorporació de tota una sèrie de virtuts que alguns es precipitaran a anomenar secundàries. Són virtuts com la megalosíquia o grandesa d'ànima, que seria la virtut d'emprendre grans projectes, com ara ser lliure o ser savi, o l'anginoia o presència d'ànim, que seria la virtut o capacitat de conservar la serenitat tant en les situacions pròsperes com adverses. Més enllà del fet que, com hem dit més amunt, totes les virtuts s'impliquen les unes a les altres, tant les principals com les secundàries, la megalosíquia i l'anginoia s'oposen especialment a la por. D'una banda, a la por de no estar a l'alçada i d'atribuir-se grans projectes, i l'altra, a la por de no ser capaços de suportar les resistències de la realitat.
Passem ara a parlar del valor pels epicuris. Dividiré en dues parts, perquè és un tema més llarg i a mi m'interessa molt més que la perspectiva de Plató o la d'Aristòtil. Per a Epicur, la por era un dels principals obstacles per assolir la felicitat o eudaimonia, que concebia en termes de plaer o hedoné, que, com va dir amb felicitat Voltaire, el plaer dona allò que la saviesa promet. Un plaer que entenia en termes d'ataràxia o, literalment, absència de preocupació o d'ansietat. Ansietat que és una de les formes més habituals i desgastants de la por. Després farem aquesta distinció. Certament, res més anedònic que la preocupació que, com el vapor, ho envaeix i ho enterboleix tot. Certament, la por i l'angoixa no impedeixen només els plaers físics, com el menjar, el somni, la salut, el sexe, sinó també els plaers espirituals, com l'amistat, la contemplació o l'experiència de la pròpia potència, llibertat o existència. I també els plaers polítics, com ara la comunicació, el diàleg, l'aparició en públic, la participació, la solidaritat. També impedeix els plaers negatius, que es basen més en la prevenció dels dolors mitjançant l'exercici de la virtut de la moderació, o sofrosine. Al cap i a la fi, la por i l'ansietat provoquen, com molt bé sabem avui en dia, tota mena de compulsions compensatòries que ens impedeixen gaudir del plaer de menjar i beure allò just i allò sa sense fer-nos patir dels efectes de l'empatx, la ressaca o el ridícul, alhora que dificulten el control dels nostres propis impulsos intel·lectuals, per exemple, el dogmatisme o la indiferència o sentimentals, el desànim o l'eufòria. No és estrany, doncs, que l'epicureisme dediqui bona part dels seus esforços a lluitar contra la por, en totes les seves formes. És cèlebre l'anomenat tetrafàrmacon de Filodem de Gadara, que va ser mestre, a més d'Horaci, on va tractar de sintetitzar aquest aspecte essencial de la doctrina epicúria. Els quatre ingredients que formen aquesta medicina són quatre famílies d'arguments que tenen com a objectiu superar quatre tipus de pors. Bueno, això ho resumiré perquè jo crec que ho sabem tots, però ràpidament la primera família d'arguments seria davant del temor als déus. Hem de pensar que en cas d'existir, l'experiència ens ensenya que aquests no es relacionen amb nosaltres, ni per ajudar-nos ni per castigar-nos, de manera que no té sentit ni tenir-los por, ni afalagar-los, ni tan sols pensar en ells. Com deia Deleuze, ateisme tranquil. Segon, davant del temor a la mort, hem de pensar que quan nosaltres estem, ella no hi és, i quan ella hi és, nosaltres no hi som. La qual cosa significa implícitament que la nostra ànima és un compost material d'àtoms que es desfarà en el moment de la nostra mort, de manera que no hem de témer els càstigs ni esperar recompenses en el més enllà, sinó ocupar-nos de viure tan bé com sigui possible en el regne d'aquest món. Com va dir Cesare Cremonini a la seva làpida, hic totus jacet Cremonini, aquí jeu tot Cremonini, ni un atom menys. Tercer, davant del temor al patiment físic o psicològic, cosa que inclou no només a les malalties del cos i de l'esperit, sinó també la pobresa o la soledat, hem de pensar que cap desgràcia dura massa i que, en tot cas, quan més intensa és, menys duradora serà. Això tenia un sentit literal en una època en la que no hi havia medicines. Si et feia mal, et mories, no? Però també apunta al fet que, arribat el moment, l'orgull o l'adrenalina, Montaigne això ho estudia en un dels seus assajos, no diu adrenalina, però diu una cosa molt semblant, faran que tot sigui més fàcil i més ràpid del que vam pensar. I en cas contrari, almenys no haurem patit tant l'espera. I quart, contra el temor, el fracàs en la recerca de la felicitat,
individual i col·lectiva, hem de pensar que sempre estem a temps de posar fil a l'agulla i que, en tot cas, la felicitat natural exigeix tan poc que sempre es troba a l'abast de la nostra mà. Proston Hairon. Si bé no és fàcil realitzar aquest simple gest, tal com simbolitza el tantàlic escut del cant 18 de l'Ilíada, on el que tenim és un gravat, al centre de la pitjor de les guerres, un gravat que representa la pacífica vida dels homes senzills. Aquell escut, allà al mig de la Ilíada, simbolitza que seria molt fàcil tenir una vida senzilla, però estem condemnats sempre a viure una guerra militar, una guerra econòmica, una guerra existencial. Com el mag d'Oz, n'hi hauria prou amb un sol gest per traslladar-nos a aquest món més senzill, on quotsati, és a dir, que on tot basta. Però qui es pot desfer amb un sol gest de tots els falsos valors en què va ser educat des de nen? Bé, en general, els arguments del tetrafàrmac on Epicuri solen generar una certa decepció. Pensem que aquest conjunt d'arguments discutibles no són suficients per vèncer els terrors que ens treballen. És a dir, que prometen més del que donen. Però, deixant de banda el fet que no conservem més que uns quants fragments, hem de tenir en compte que tots aquests arguments no són tant afirmacions doctrinals com trops o esquemes argumentals que tenien com a objectiu servir com a suport per la memorització, o mneme, meditació, o melete, i pràctica o asquete d'idees i actituds, en aquest cas, contràries a la por. Són com si fossin arpegis o escales musicals filosòfiques, o com si fossin cates, no? Filosòfics, o rutines, són exercicis. Els epicuris no van recórrer només al tetrafàrmacon per lluitar contra la por, sinó també al coneixement de la natura, i particularment el coneixement de la física i la cosmologia, on trobaven perspectives còsmiques que ens havien d'ajudar a desfer les fantasies compensatòries de la superstició i la religió i a rebaixar la importància que li atribuïm a aquells assumptes que solen preocupar-nos o atemorir-nos. Epicur parla de tot això a la seva carta a Heròdot, on exposa la seva concepció de l'univers en general, i a la carta a Pitocles, on es centra en diversos fenòmens astronòmics i naturals. Però, com passava amb el tetrafàrmacon, no hem de veure aquests textos com una exposició científica, perquè el seu objectiu no és descriure amb total exactitud com és el món, sinó buscar un efecte existencial, un efecte ètic, com és alliberar-nos de la por, els déus o els càstigs post-mortem, mitjançant l'assumpció de la teoria atomista, segons la qual no hi hauria res més que àtoms combinant-se atzarosament en el buit. Segons Epicur, aquest coneixement sobre el funcionament bàsic de la natura és la llum que ens ha d'alliberar de les terrorífiques ombres de la nostra ignorància infantil. La ciència, entre cometes, perquè encara no existeix, seria, doncs, un exercici d'incorporació de la mirada indiferent, podem dir olímpica, dels déus epicuris, que són com una eina intel·lectual, no és tant una creença religiosa. I el seu objectiu no seria tant conèixer la natura de les coses en sentit científic, sinó assolir l'ataràxia que els caracteritza. Així és com ho presentarà Lucreci a De la natura de les coses, que pot ser considerat l'evangeli de l'epicureisme, on s'afirma que, i cito, igual que els nens tremolen i s'espanten de tot enmig de fosques tenebres, nosaltres vivim atemorits a plena llum. Raó per la qual, diu, cal que nosaltres desterrem aquestes tenebres i aquests ensurts, no amb els raigs de la llum del dia, sinó pensant en la natura. Com veurem, aquest és l'origen de la doble metàfora de la llum com a coneixement i de la infància com a ignorància, que es troba a la base de tot el discurs il·lustrat. Però les coses sempre són més complicades, tal com descobrirà el mateix Lucreci. Llavors fem una segona part sobre el tema del valor en els epicuris.
quan Lucreci es va decidir a xifrar tota la doctrina epicúria en el seu Rerum Natura, els seus companys d'escola filosòfica ja portaven diversos segles enfrontant-se als temors i, per tant, als atacs de nombrosos ciutadans i filòsofs. Actuo una mica, no? Que només hi ha àtoms barrejant-se serosament en el buit? Aleshores, la realitat és un lloc desencantat, absurd, terrible i cruel. Que els déus no s'ocupen de nosaltres ni per castigar-nos ni per recompensar-nos, aleshores podem ser malvats sense cap por ni mala consciència. És pur nihilisme avant la lettre. Com en el mite de la caverna de Plató, els interlocutors dels epicuris s'havien resistit a acceptar que les creences religioses eren meres fantasies compensatòries i havien considerat la teoria atomista com un atac contra la veritat, l'ordre i la religió. Per a ells pesava més la mala notícia que no hi hauria recompenses ultraterrenes que la bona notícia que no hi haurien càstigs eterns. No és estrany, doncs, que en disposar-se a resumir en el seu poema la doctrina epicúria, Lucreci es mostri conscient que aquesta pot resultar indigesta per aquells estómacs delicats que han estat alimentats amb les farinetes de l'idealisme filosòfic o religiós. El gran problema filosòfic que encara Lucreci és el següent. Com és de caire pràctic, fins i tot retòric, com alliberar l'ésser humà de les seves pors imaginàries sense provocar-li l'horror de quedar-se orfe de la mentida a què s'ha tornat addicte. És un problema filosòfic fonamental que es repeteix de generació en degeneració. No només Lucreci i els seus interlocutors, potencials o reals, sinó Montaigne. Va buscar alliberar-nos de les fantasies medievals, mostrant-nos que és possible ser feliç al regne d'aquest món. Doncs Pascal considerarà el seu llibre un verí disfressat de falsa alegria i ens exhorta a tornar a la cleda del sentit tradicional, és a dir, religiós. Després Nietzsche buscarà trencar a cops de martell les fantasies de l'idealisme platònic i cristià, però el mateix nihilisme que ell va descriure com una nit que havia de ser travessada es posarà sobre la terra sota la forma de la reacció i el terror. I la postmodernitat tempera el dogmatisme regnant amb dosis industrials d'escepticisme i de relativisme? Doncs avui molts abominen d'ella. I encara que tinguin certa raó quan l'acusen d'haver-se deixat reciclar com a lògica cultural del capitalisme tardà, no la tenen quan es deixen seduir per alguna de les espècies del reaccionarisme neofonamentalista. La història de la filosofia és una mena de pendulació entre la claustrofòbia del sentit i l'agorafòbia de la llibertat. I de vegades també sembla una sèrie de sobredosis per antídot. Bé, Lucreci assajarà el seu problema una solució literària, que seria un gran error, jo crec, considerar una qüestió merament estètica, poc important en comparació amb la doctrina que va exposar als seus versos. En un dels passatges en què es dirigeix a Memmi, a qui dedica el poema, Lucreci diu que ensenya grans coses, perquè de la superstició trenco els llaços que l'ànim oprimien. Si bé accepta que, i això és important, sembla, diu, que jo tracto d'assumptes tristos per a aquells que no han pensat mai. Així que de la mateixa manera que els metges endolceixen l'amarga medicina perquè el nen la begui i, diu, enganyat no mori, ell se sent obligat per ajudar a superar aquesta tristesa a explicar el meu sistema, diu entre cometes, mitjançant el suau cant de les muses, en poesia. D'aquesta manera, li diu a Memmi, espero tenir-te seduït amb els meus versos fins que la sencera i fidel natura, sense vel, davant dels teus ulls es presenti. Bé, la tradició va desnatar aquesta imatge tan poderosa, degradant-la al mer tòpic del prodecet delectare, ensenyar delectant, del també epicuri Horaci.
condemnant-la a ser concebuda com una mera estratègia pedagògica. Al meu parer, no es tracta d'un mer malentès, sinó d'una manera d'obviar, de marginar una qüestió perillosa. Perquè Lucreci no pretenia simplement divulgar de manera agradable unes idees una mica àrides, sinó facilitar l'assimilació de l'atomisme i totes les seves implicacions a uns lectors que a causa de la seva educació idealista o religiosa podien sentir-se terroritzats en sentir parlar d'un món purament material on els déus no tenien res a dir. No es tracta, doncs, només que la medicina sàpiga malament, sinó que pot provocar una reacció adversa, fins i tot al·lèrgica, que podrien anomenar iatrogènica, de iatros, que vol dir metge, i gen originat tard. El nihilisme, és a dir, aquesta tristesa de la que parlava Lucreci, seria l'efecte secundari de la medicina epicúria. I la poesia seria la manera de prevenir-la o superar-la. Per no sentir la realitat com un lloc desencantat, fred, cruel i sec, que no té res a portar davant les fantasies de la religió i l'idealisme, hem de ser capaços d'encantar-la, d'escalfar-la, de vivificar-la i de ressignificar-la. Per això, res ens serà més útil que la poesia, que deixa de ser una mera qüestió formal, si és que alguna vegada ho va ser, per adoptar una funció filosòfica subjectiva, la de possibilitar l'assumpció de la crua realitat. No es tracta, és clar, de qualsevol tipus de poesia, sinó d'una poesia sublim, que vehiculi un terror plaent. Terror et voluptas, diu Lucreci. Un terror plaent que ens ha d'habituar, mitriditzar, dirien els francesos, que ens ha d'habituar a una bellesa antropoexcèntrica, en la que l'ésser humà sigui presentat com un simple copartícip d'una realitat material que el transcendeix, però no amb l'objectiu de menystenir-lo, sinó amb el d'ensenyar-lo a viure de manera més harmònica amb ell, mitjançant el seu coneixement i, si és possible, el seu amor. Bueno, això és la carta dels reis dels epicuris. Aquesta poesia filosòfica, materialista i sublim, alhora, adoptarà formes molt diverses al llarg de la història. L'ipsus, de Pseudolongí, l'amor dei intellectualis, d'Espinosa, l'Erhavenen de Kant, el panteisme de Coleridge, Emerson o Whitman, l'amor fati de Nietzsche i fins i tot l'amor mundi de Hannah Arendt. Tots ells van buscar superar la por que consideraven que podia produir una visió cruel o crua de la realitat. Bé, a continuació podem parlar del valor dels cínics. Si per al Lucreci la poesia sublim era una mena de protector d'estómac que ens havia d'ajudar a assimilar una doctrina filosòfica indigesta, per al Lucià de Samòsata la comicitat, l'humor, serà una mena de digestiu alcohòlic que ens ha d'ajudar tant a encaixar el caràcter absurd o incomprensible de la realitat com a alliberar-nos del cúmul de falsos valors i convencions insensates que limiten la nostra llibertat. Resumint, per a Lucreci la poesia sublim funciona com l'omeprazol, mentre que per a Lucià la comicitat opera com un licor d'herbes. I encara que Lucià té molt d'escèptic, ja que els seus 82 opuscles destrossa totes les creences, supersticions, convencions, fantasies i hipocresies que cauen entre les seves mans, també és cert que la seva admiració per Manip, en particular, i pel cinisme en general, justifica que l'utilitzem per presentar de quina manera aquesta escola, els cínics, o estil existencial, diuen alguns, va lluitar contra la por. Diogen Laerci explica les seves vides dels filòsofs més il·lustres que en certa ocasió Alexandre el Gran va dir que si tornés a néixer voldria ser Diogen de Sinope. Aquesta història, juntament amb moltes altres, suggereix que hi ha un poder superior al de la força i els diners, que seria la capacitat de mantenir-se lliure respecte a totes les compulsions interiors i de totes les pressions exteriors que esclavitzen els éssers humans. Això és precisament el que pensaven els cínics, i també que la por és el gran obstacle que ens impedeix assolir aquesta llibertat,
que és condició sine qua non de l'eudaimonia. Però a diferència d'Epicur, els cínics no s'ocupen tant de la por a la mort o de por als déus com de les pors socials, i especialment de la por al deshonor, de la por a la pobresa o de la por fins i tot a la solitud. Pel que fa a la por al deshonor o a la vergonya, de la qual Marta Nussbaum ha dit coses tan interessants, els cínics dissenyaren una sèrie d'exercicis per treballar la naideia o desvergonya. Els conservem, de fet, si els anomenen gossos, és que perquè pels grecs el gos era el símbol d'aquesta desvergonya, no? Però ells la converteixen en una virtut, la virtut que està associada a la llibertat o a autarqueia. Els conservem, aquests exercicis, xifrats en nombroses creiae o anècdotes, anècdotes que expliquen com Diògenes es masturbava en públic, intentava entrar al teatre quan tots sortien, es passejava per l'àgora amb un areng lligat d'un cordill o uns quants de boxa calçats als peus. I també que Crates i Hiparquia anaven despullats pel carrer o feien l'amor en públic. S'explica també que un dia se li va escapar una ventositat en públic a Metrocles, el germà d'Hiparquia, i que va ser tanta la seva vergonya que es va tancar a la seva habitació disposat a deixar-se morir de gana. Llavors Crates va anar a consolar-lo i després d'intentar en va convèncer-lo amb paraules, diu Diògenes Laerci, deixant anar ell també el seu flat, el va curar d'obra i el va encoratjar amb raons. Un miracle amb un pet. Contra la por a la pobresa, els cínics s'obligaven a vestir amb el tribó, a menjar com els gossos, restes de menjar, o a no tenir casa. Tant és així que Diògenes va arribar a afirmar en certa ocasió que havia trobat el remei a la seva indigència, observant com un ratolí vivia feliç, això és lliure, sense llit, sense tema la foscor, ni desitjar cap de les coses que els homes solen desitjar. També es diu que Crates va vendre el seu patrimoni per després distribuir-lo entre els seus conciutadans, si bé alguns diuen que va ser Diògenes que el va convèncer perquè el llancés al mar. Tot això 4 segles abans de la conversió del jove ric de l'Evangeli. I quan Hiparquia va voler adoptar la vida dels filòsofs cínics, Crates va tractar de desanimar-la despullant-se davant d'ella i dient-li que aquest era el vestit que hauria d'adoptar si volia seguir la vida dels cínics. I ella es va despullar i el va seguir, sense por. Bé, i contra la por a la solitud o al rebuig, ens trobem amb els exercicis de paresia o llibertat de paraula o franquesa que impregnen pràcticament totes les anècdotes en què Diògenes, Crates o Hiparquia responen enginyosa, injuriosa, insolentment a aquells homes poderosos o suposadament savis que els increpen o temden. Això sense comptar el coratge que cal tenir per dir la nostra veritat sobre els altres alhora que ens atrevim a escoltar la que els altres ens han de dir sobre nosaltres mateixos, cosa que és necessària per a complir amb el precepte dèlfic del no thyse auton, o coneix-te tu mateix. Aquest valor de no témer la paraula aliena és el que buscava practicar Crates en aquella anècdota segons la qual anava al barri de les prostitutes per insultar-les i després s'asseia al terra i escoltava els insults que tota la massa li llançava per acostumar-se a sentir-los. Segles després, Foucault definirà la parresia com el coratge de dir la veritat davant d'aquells que tenen cert poder sobre nosaltres, i Edward Said doncs definirà l'intel·lectual en termes molt semblants. Ara m'agradaria parlar una mica del valor dels escèptics, que és un tema del qual doncs no s'ha parlat massa. I és que, a diferència dels epicuris o dels il·lustrats, amb el seu sapere aude, que agafen d'Horaci, que era un epicuri, deixeble de Filodem de Gadara, que va crear el famós tetrafàrmacon, doncs bé, a diferència dels epicuris, per als quals la saviesa depenia d'un coratge afirmatiu, consistent a atrevir-se a saber com funciona l'univers i assumir-lo, per als escèptics la saviesa depèn d'un coratge negatiu,
consistent a atrevir-se a no saber o a no pretendre saber allò que està per sobre de les nostres capacitats cognoscitives. Això significaria tot, si afirmar que tot està per sobre les nostres capacitats cognoscitives no estigués al seu torn per sobre de les nostres capacitats cognoscitives. Aquest gir autoirònic és constant en els escèptics, especialment pirrònics. Així, en comptes del sapere aude de l'epicuri Horaci, que la il·lustració va fer seu adaptant-lo a partir de Pierre Charon, els escèptics aposten per l'epoge o suspensió de judici, que no tem sostenir-li la mirada a l'abisme de la nostra ignorància. Però no es tracta només que mai esbrinarem quants estels hi ha al cel o quants pèls tenia la barba d'Abraham, sinó que mai sabrem amb certesa quin és el significat de la història, qui som realment, com hem d'educar els nostres fills o quins tipus d'accions polítiques hem de fer. Cal valor per assumir aquesta ignorància, i no només, com diria el cardenal Newman, d'una manera nocional o teòrica, sinó també d'una manera existencial, incorporant-la. Això serà l'objectiu principal o un dels objectius principals dels assajos de Montaigne, incorporar aquest coratge de no saber. Bé, l'escepticisme concep la felicitat en termes d'ataràxia o de serenitat. Segons diu Sext Empíric, en l'Evangeli escèptic, que són els seus esbossos pirrònics, el fonament de l'escepticisme és l'esperança de conservar la serenitat d'esperit. Com hem dit més amunt, el terme ataràxia es tradueix literalment com a absència d'inquietud o d'angoixa o d'ansietat, que és, com hem dit, una de les formes més comunes de la por. Però, com deia Heidegger, la por sempre és por d'alguna cosa, però l'angoixa no. I és que, d'una banda, l'angoixa o ansietat, ara mateix no fem més distincions, és la sensació inaprensible que podem patir algun dany sense que això suposi que sapiguem qui ens el pot infligir ni què hem de fer per evitar-lo. La qual cosa sol provocar-nos al seu torn una sensació d'impotència que acabarà retroalimentant la nostra ansietat inicial. De l'altra banda, la por és la sensació d'un perill imminent i concret que ens porta a actuar imperiosament, ja sigui enfrontant-nos, ja sigui fugint, ja sigui sometent-nos. Per això, sense saber-ho, li tenim més por a l'ansietat que a la por, que té un estil cognoscitiu més clar i resolutiu, ja que ens diu, encara que se sol equivocar, com i contra què hem d'actuar. No és estrany, doncs, que l'ansietat generi en els grups o en els individus una compulsió dogmàtica que els porta a voler saber què passa, encara que hagi d'especular o improvisar explicacions fantàstiques, en la direcció oposada a la navalla d'Ockham. Anomeno la temptació de la por el desig d'esquartarà la nostra boira de l'ansietat en una o diverses pors concretes, normalment imaginàries, que ens donin l'enganyosa sensació de saber quin és el perill a què estem exposats i com hem d'actuar contra ell. Cosa que pot succeir tant als individus com als col·lectius, ja que, tal com explica Delumeau a la por a Occident, les societats esgotades per l'ansietat de la precarietat, de la crisi, de la corrupció, de la ignorància o de la confusió, tracten de condensar els múltiples factors del mal entre els quals podem comptar-nos nosaltres mateixos en un únic personatge diabòlic i extern que xifra en un sol ésser de tenebres tota la boira de la nostra ansietat. Aquest és precisament el perill contra el que busquen lluitar els escèptics, i aquesta és precisament la raó per la qual la magna virtus dels escèptics és l'epoge, és a dir, la capacitat de suspendre el judici en totes aquestes qüestions que es troben per sobre de les nostres capacitats cognoscitives. És el famós quod sopra nos, nihil ad nos, que es podria traduir com el que està per sobre de nosaltres
no ens afecta o no ens hauria d'interessar. Quod sopra nos nihilat nos, atribuït a Sòcrates, i que Erasme comentarà els seus adagis i convertirà en el gran, diguem-ho així, en la gran línia de força del projecte humanístico i després il·lustrat. És a dir, un projecte d'autocontenció cognoscitiva que faci l'esforç de no, diguem-ho així, de no discutir de forma pública aquells temes, de no convertir, millor dit, en tema polític aquelles qüestions que estan per sobre de les nostres capacitats cognoscitives. Qüestions de les que podem parlar, però hem de parlar en intimitat, en amistat, amb consciència de que és un terreny on sempre estarem en fals, amb humor, amb autoironia, però el perill és parlar amb dogmatisme d'aquesta regió. No? Llavors es tracta sempre de reprimir aquesta temptació. Això és el que proposa Erasme contra les guerres de religions i Montaigne també, és el que proposa Kant en les seves antinòmies, diu d'aquí cap endalt ens passarà com a Panteu, que va espiar els misteris de Dionís i llavors va començar a veure doble. Si passem d'aquesta línia, veurem doble i veurem que hi ha les mateixes raons exactament per afirmar que som lliures com per afirmar que no som lliures, per afirmar que existeix el progrés com per afirmar que no existeix el progrés, etc. etc. Llavors veurem doble i quan veiem doble la societat es divideix en dos, en faccions i es generen les divisions i les guerres. Llavors, tot el projecte, diguem-ho així, irenista, que vol dir pacifista, no? d'Erasme, es basa en aquesta autocontenció cognoscitiva. Això és tan important. Bueno, doncs l'èpoge, aquesta autocontenció, exigeix la pràctica de dues virtuts, diguem-ho així, cardinals. D'una banda, la sofrosine, que es pot traduir com a temprança, autocontrol o moderació, que seria la nostra capacitat per frenar les nostres compulsions dogmàtiques. I en aquest cas concret, la nostra compulsió dogmàtica, perdoneu-me. I de l'altra, l'andreia o coratge, encara que també es pot traduir com a persistència o resistència, que designaria la nostra capacitat d'acceptar les resistències de la realitat en general i en aquest cas la resistència a ser coneguda de la realitat. I això exigiria, com tota virtut, una llarga exercitació. Per això estaven els 10 trops de Nesidem i els 5 trops d'Agripa, que Sext Empíric, en els seus esbossos pirrònics, conserva, i que Montaigne tornarà a posar en circulació de forma massiva a la seva Apologia de Raymond Sabont, que és l'epicentre dels assajos. Un text fonamental que canviarà, jo crec, el que és el panorama intel·lectual europeu. El que passa que nosaltres sempre veiem l'altra banda, i és que se'ns ha explicat una altra història de filosofia. Se'ns parla de Descartes, amb Descartes comença la modernitat i el seu famós cogito, però què tenia davant Descartes quan escrivia això? Doncs tenia davant els assajos de Montaigne, on la gran afirmació, que paradoxalment no és una afirmació sinó és una pregunta, és què sais, què sé jo? No? I llavors Descartes no pot acceptar aquesta conclusió pirrònica i vol recull el guant del desafiament escèptic de Montaigne i li diu jo puc respondre això, què sé jo? Doncs mira, que si penso llavors existeixo, no? O sóc, el que sigui. Bueno, doncs, a mi m'interessa més el primer inici que diu Stephen Toulmin de la modernitat, que és l'inici humanístic, perquè em sembla que l'altra modernitat, la modernitat racionalista, cientificista i després tecnocientífica, doncs va caure en errors molt semblants als que hi havia abans. No? Bueno, sobre el tema d'aquestes pràctiques, és interessant com els arguments que composaven el tetrafàrmac dels epicuris, els trops escèptics no eren afirmacions dogmàtiques, no ho podien ser, no?, si eren escèptics, sinó que eren esquemes argumentals, cates, arpegis, el que sigui, que tenien com a objectiu habituar-nos a suspendre el judici. Poso un exemple només.
Segons el primer trop de Nacidem, davant de la constatació que les diverses espècies animals posseixen òrgans de percepció diferents, no podem sinó suspendre el judici sobre quin és el model perceptiu que millor capta la realitat. El cavall, que és poruc perquè la veu el doble de gran, l'ésser humà, que potser és massa temerari perquè la veu el doble de petit, de petita, el ratpenat, que la veu amb un altre sentit, etc, etc, no? Montaigne fins i tot s'imagina sentits extraterrestres, sentits que no existeixen. Doncs, aquests arguments, acompanyat de l'observació de les maneres perceptives animals, la imaginació de sentits desconeguts i la meditació sobre les insuficiències dels nostres sentits, ens havia de portar a desconfiar de la fiabilitat d'una de les portes fonamentals del coneixement, com són els cinc sentits. I passava el mateix amb tots els altres trops. 10 trops de Nacidem i 5 trops que se centren en la qüestió dels límits de la raó de Gripa. Bé, la pràctica quotidiana d'aquests trops tenia com a objectiu rebaixar l'ansietat i exercitar una ignorància valenta, que gosaria a no saber, en comptes del sapere aude, no? Seria un sapere non aude, no? Sense renunciar per això a l'amor pel coneixement, ni perjudicar així la vida. Dic això perquè els enemics de l'escepticisme van intentar presentar-lo com una filosofia de la indecisió i de la inacció. És famós la imatge de l'ase de Buridà, no? L'ase de Buridà, en no voler o no atrevir-se a triar per una o altra opció, doncs, com els escèptics, cauria en la paràlisi, en la desesperació i en la mort. Però no es tracta que l'escèptic no s'atreveixi a decidir-se, sinó més aviat que posseeix el coratge d'assumir la ignorància i la moderació necessària per reprimir les ganes de sobreinterpretar i sobrereaccionar, i el que fa és actuar amb la poca informació de la que disposa. Llavors, en veritat, l'escepticisme era una doctrina de l'acció. Parlem ara del valor dels estoics. Bé, també l'estoïcisme veurà el valor com una de les virtuts fonamentals, sense la qual no és possible accedir a la felicitat o eudaimonia. A les seves epístoles a Lucili, després de recordar l'anècdota en què Leònides diu als seus soldats allò de que esmorzin com si fossin a sopar als inferns, Sèneca afegeix: no ja d'aquells 300, sinó de tots els mortals s'hauria d'eliminar la por a la mort. Per a l'estoïcisme, la via cap a l'eudaimonia seria la pràctica de la virtut, que entenien com l'harmonia entre la nostra vida i el logos de la realitat. Terme que es tradueix normalment com a verb, o com a discurs, o com a raó, però que potser és més intuïtiu si el traduïm com a sintaxi, com a gramàtica o com a lògica. Per aquesta raó cal observar la natura i ubicar-nos en el seu si sense por de sentir-nos aixafats per la seva enormitat. Encara que la visió de la natura com un cosmos o ordre la fa menys terrorífica, per als estómacs delicats, com dèiem abans, que l'epicúria, que la veu més com un caos o un desordre, totes dues comparteixen un to sublim, que serà recollit més endavant, com hem dit, també en aquest cas, per Spinoza, Goethe, Whitman i altres. Bé, com les altres escoles grecollatines, els estoics li van donar molta importància a l'exercici. Això és important. El valor no pot ser una qüestió de naixement, perquè si no ja estem acceptant que hi ha gent que és millor que altra i que té dret a governar sobre altra, sinó que ha de poder ser adquirida. Per això aquesta insistència, m'atreveria a dir, democràtica en els exercicis, en l'exercitació filosòfica. Bé, a les epístoles morals a Lucili, de Sèneca, trobem ressonàncies de molts d'aquests exercicis. Contra l'angoixa, per exemple, Sèneca ens insta a preguntar-nos sobre les seves causes reals. Diu: pregunta't a tu mateix, potser no m'angoixo i m'entristeixo sense motiu i forço un mal on no n'hi ha?
Pel que fa al present, diu, la qüestió és senzilla. Si el teu cos està lliure i sa i no sents cap aflicció o causa d'una ofensa, veurem el que pot passar demà. El dia d'avui no presenta cap problema. I pel que fa al futur, diu, que hem de sotmetre a crítica els motius que ens impulsen a la por, tenint en compte que hi ha moltes probabilitats que no arribi el mal que tant temíem, ja que poden interposar-se moltes circumstàncies. I ens anima, en tot cas, dient-nos i què si es presenta el mal? Ja veurem quin dels dos vencerà. Bé, els estoics també van dissenyar exercicis per alliberar-nos de la por a la pobresa. El seu objectiu era acostumar-nos a viure amb poc, sense tema la gana, el fred o el deshonor, vivint així en plena suficiència, cosa que havia de tenir com a recompensa, diu Sèneca, la llibertat perpètua, sense cap temor, ni a un home ni a un déu. Al cap i a la fi, continua Sèneca, abocant potser, com fa tan sovint Epicur, la naturalesa exigeix molt poc. És el famós escut d'Aquiles, no? Exigeix poc, però és difícil saltar allà dintre. Per això li diu a Lucili que és legítim posseir riqueses, però diu, vull que les tinguis sense por, la qual cosa aconseguiràs únicament si et persuadeixes que fins i tot sense elles pots viure feliç. Quiso, que va aprendre molt bé Molière a la bar. Bé, aquest culte a la pobresa, tan proper a l'ascetisme cínic i a la frugalitat epicúria, serà assimilat pels pares de l'Església, que a més del platonisme i el neoplatonisme es van interessar especialment per l'estoïcisme, el logos còsmic dels quals van segrestar ja en l'Evangeli de Sant Joan sota la forma del logos diví, escàndol pels jueus, absurd pels grecs. Però el cristianisme primitiu no veurà tant en la pobresa una via per alliberar-se de la por i l'ansietat associada a la possessió i a l'estatus, sinó més aviat una manera de purificar-se de la brutícia d'aquest món. El mitjà pot ser semblant, però la fi no podia ser més diferent. Tot això ens porta a parlar del platonisme, el neoplatonisme i el cristianisme medieval i medievalitzant, en alguns casos, però no com a escoles filosòfiques que van combatre la por, sinó més aviat com a doctrines ansiogèniques. El platonisme i la por. Hi ha alguna cosa que ens fa més por que els fantasmes, els dimonis o l'infern, i és la realitat. El seu caràcter incognoscible, impur, incomplet, confús, cruel i sovint absurd pot resultar certament terrorífic, tant que algunes persones han buscat tota mena d'estratègies per posar terra, o millor dir cel, pel mig. Aquesta mena de por a la realitat podem anomenar-la de forma laxa idealisme. Ortega y Gasset la va anomenar ontofòbia, que és un bon nom. L'idealisme, deidos, que significaria visió, forma o imatge, sol designar aquelles una família de filosofies que donen una certa primacia a les idees sobre la realitat. Hi ha molts tipus d'idealismes. L'idealisme cognoscitiu es limita només a considerar que aquesta primacia es dona en l'àmbit del coneixement, però hi ha un idealisme ontològic que s'arrisca a considerar que les idees prevaleixen i preexisteixen respecte d'allò que estaríem anomenant amb precipitació o ingenuïtat realitat i que no seria més que una còpia o versió degradada de les mateixes. Com els fantasmes de la pel·lícula Los Otros, no? Els idealistes ontològics creuen haver descobert que aquest món, que ens semblava tan real, no és més que un miratge, del qual hauríem de fugir com més aviat millor. Plató ho deixa ben clar al Tèet, on diu «D'aquí vas cap amunt a evadir-se tan ràpid com sigui possible». Val a dir que l'idealisme no és un mer invent filosòfic. La veritat és que tots nosaltres participem d'un cert idealisme espontani que podem entendre com la tendència o temptació natural a creure que tot és millor en un altre lloc, en un altre temps, amb altres persones i fins i tot en una altra pell, la qual cosa ens portaria primer a idealitzar allò
que no existeix, i minusvalorar això que sí que és, per després intentar que això que és s'assembli a allò que no és, lligant-lo al llit de Proust de la depuració o de la mortificació. Sobre aquest idealisme espontani, Plató va elaborar, inspirant-se en corrents anteriors, un idealisme filosòfic que no es limitarà a idealitzar el que no és i menysprear el que és, com fem nosaltres en el dia a dia, sinó que arribarà a hipostasiar el no ser inexistent, però idealitzat. Aquell, arribant a creure que aquestes imaginacions que anomenarà idees i que considerarà més simples, estables, pures i cognoscibles, existeixen en un altre lloc més real que la mateixa realitat. Lloc que anomenem amb indolència món de les idees o món intel·ligible. Tot això no deixa de ser una mica terrorífic, com si fos el conill el que agafés el mag per fer-lo desaparèixer dins del barret de copa del qual acaba de sortir. És el sinistre freudià envaint tota la realitat. És el color que va venir de l'espai cobrint tota la terra. I tot per por que la realitat no sigui tan real com creiem que hauria de ser. Bé, l'idealisme platònic i després neoplatònic col·lusionarà amb les religions del llibre, donant lloc a un idealisme religiós que ubicarà el món de les idees a l'interior de la ment divina, regne del cel, o més enllà, l'accés del qual serà promès condicionadament sota la forma d'una vida post-mortem. Com dirà Nietzsche a Ecce Homo, el concepte de més enllà, de món veritable, va ser inventat per tal de desvaloritzar l'únic món que existeix. Bé, i arran del procés de secularització de la cultura occidental i del subsegüent transvasament simbòlic que es va produir des de l'àmbit de la religió al de la política, l'idealisme filosòfic i religiós, per no dir l'espontani, va acabar impregnant el capitalisme, el comunisme, el feixisme, el nacionalisme, etc. Cadascun dels quals va donar lloc a la seva particular manera de menystenir o de negar la realitat i sospirar per algun futur o passat ideal. Per això Bakunin va dir, ja fa un segle i mig, que l'idealisme polític, cito, no? L'idealisme polític no és ni menys absurd, ni menys perniciós, ni menys hipòcrita que l'idealisme de la religió, del qual no és res més que una forma diferent, l'expressió o aplicació terrestre o mundana. Necessitem, doncs, una real polític en el sentit antiplatònic del terme. Però el que aquí ens interessa és que aquests quatre tipus d'idealisme no només ens porten a menysprear la realitat, sinó també a tenir-li por. I per tant a odiar-la i a destruir-la perquè odiem allò que temem i sempre que podem destruïm allò que odiem. Dic que l'idealisme ens porta a tema la realitat per diverses raons. Per començar, temem que la realitat mai no arribi a ressemblar-s'hi a l'ideal, o pitjor encara, que la realitat sigui l'únic que existeixi, és a dir, que no existeixi, ja que estem convençuts que aquesta no és realment suficient. I és que l'idealisme, amb totes aquestes fantasies de puresa, completitud, ordre i estabilitat a què ens té acostumats, ens ha portat a rebutjar les principals característiques de la realitat, com són la impuresa, la imperfecció o la mutabilitat. Per això ens angoixem davant d'un món infinit, ja sigui en un sentit físic, com a extensió espacial o temporal, és l'effroyable esfera de Pascal, com diu Borges, com en un sentit ontològic també, com a indistinció o indefinició entre els valors i les identitats. És la coherència perduda de l'anatomia de John Donne, l'anatomia del món de John Donne. Borges, que va pensar molt sobre aquest tema, expressarà amb felicitat aquest temor a un petit assaig que es diu Avatares de la Tortuga. I diu, hi ha un concepte que és el corruptor i el desatinador dels altres. No parlo del mal, el limitat imperi del qual és l'ètica. Parlo de l'infinit. Si els idealistes desconfien de la realitat, si li tenen por, és perquè temen veure-hi un mirall que evidenciï la falsedat d'una fantasia
que s'ha acabat transformant en una necessitat mental, de la que creuen que ja no podran prescindir. En resum, l'idealisme és una actitud, filosofia o creença, ansiogènica o fobogènica que hauríem de combatre. I no és estrany que, com veurem, bona part de la lluita filosòfica contra la por passi per tractar de desfer la boira de les seves fantasies espontànies, filosòfiques, religioses o polítiques. I no cedir als seus cants de sirena, cants de sirena mitològica que sempre acaben transformant-se en sirena antiaèria. Ara podem parlar una mica del cristianisme i la por, perquè el platonisme va entrar dins d'una de les formes del cristianisme. Sense ànims d'ofendre a ningú i reconeixent sense cap problema que hi ha formes més benèvoles de la religiositat, començaré aquest apartat dient que el cristianisme medieval va acabar transformant-se en un dels gèneres dos més grans del que podem anomenar por contra natura, és a dir, la por de la qual podríem prescindir. Això sense comptar que va ser l'aliat de l'altre gran generador de la por, el sistema feudal i la monarquia. En analitzar l'edat de la penombra, l'índex analític dels sermons de Joan de Sant Joan Crisòstom, Catherine Nixie es troba que la paraula que apareix en més ocasions és la paraula por. Por, diu en l'índex analític, no? Els temes, por, necessària pels homes sants, un càstig per la despreocupació, desperta la consciència en un altre lloc i, finalment, això és meravellós, l'infern profitós. La por és un infern profitós. En canvi, la paraula felicitat només apareix en una ocasió, en un tom de 1000 pàgines. Només en una ocasió i a sobre subordinada totalment a la teologia. Felicitat només en Déu. Si bé és cert que en totes les cultures ha existit la por i l'ansietat, les seves causes, formes i usos varien notablement de l'una a l'altra. I en la cultura medieval la por es va erigir en l'origen de tota virtut i de tota salvació, tal com resumeix a la perfecció l'ubi terror i visalus, és a dir, de tota salvació, on és el terror, es troba la salvació. D'Agustí d'Hipona, que seguia el timor Deus, el famós timor Deus. La veritat és que aquest tipus de terror va ser difós pels homes de l'Església, no és espontani. Això ho prova el fet que les representacions del diable, per exemple, les representacions populars del diable són més benèvoles i contemplin sempre la possibilitat que l'home el pugui enganyar amb el seu enginy. En canvi, les representacions dels teòlegs del diable són terribles i sempre inesquivables. Bé, en tot cas, quan els homes viuen en un estat de terror permanent, les fantasies compensatòries proliferen, donant lloc a una lògica de la negociació. Negociació amb els esperits, amb les pors, però, evidentment, sempre amb un intermediari, no? Donen lloc a una lògica de la negociació que l'Església d'aquell moment va aprofitar en un pla més material que espiritual, creant una veritable indústria de la por. No? Així es diu. Els filòsofs humanistes buscaran dissipar aquestes pors i per això comptaran amb l'ajuda de les filosofies grecolatines, llatines, recentment descobertes, redescobertes. Però no em refereixo, com solen dir els manuals, al neoplatonisme, que no va necessitar ser descobert, perquè la seva lògica idealista no havia deixat d'operar mai al si del cristianisme medieval i que, com acabem de veure, era decididament ontofòbic. Sinó que parlo de l'epicureisme, l'escepticisme, el cinisme, el compromís dels quals en la lluita contra la por acabem de veure. La veritat és que les fontes, anar a les fonts, en la lluita, a les fonts dels humanistes, no apuntava un mer interès filològic de caire arqueològic, sinó aquest desig de puntejar una edat fosca, impregnada per la por, l'edat de Sant Joan Crisòstom, per intentar recuperar aquella edat d'or filosòfica que no es caracteritzava per ser ideal, sinó per admetre en el seu si
sempre de mala gana, també és veritat, alguns pocs filòsofs que tractaven de lluitar contra la por. Bé, amb l'objectiu de combatre la por ambient, en castellà funciona més bé la broma, el miedo ambiente, no? La por ambient, Erasme criticarà el negoci de les relíquies i les butlles, apel·larà a l'escepticisme per sofrenar la teologia teològica, admirarà la llibertat despreocupada de Diògenes de Sinope i fins i tot arribarà a afirmar a l'últim dels seus col·loquis que Jesucrist va ser un epicuri, ja que la seva intenció no va ser difondre la por, sinó l'alegria en aquest món. I aquí és on gairebé li dona un atac a Luther, que li dirà: el que li dones als homes li ho treus a Déu. Ho va veure molt bé. Bé, Montaigne, fill espiritual d'Erasme per mediació del seu pare, que el va educar seguint el pla d'estudis d'Erasme al peu de la lletra, també va posar l'alegria o la felicitat al centre del seu projecte filosòfico-literari. Diu: cal estendre l'alegria i eliminar tant com es pugui la tristesa. Jo estic convençut que això està a l'origen d'Espinosa, d'alguna manera. Per això, és clar, calia lluitar contra la por. Li dedica l'assaig 1-17, sencer, on diu aquell famós: de res tinc més por que de la por, i l'assaig 1-21, de la força de la imaginació, on sostindrà que bona part de les nostres pors tenen una causa imaginària. Segons Montaigne, ja sigui per culpa de les pors físiques o de les pors psicològiques o socials, passem com relliscant sobre la vida. Això és interessant, perquè la por hem vist que era un obstacle cognitiu, era un obstacle ètic, era fins i tot un obstacle moral perquè ens fa cruels, però aquí veiem la por com un obstacle metafísic. Recordeu allò d'Aristòtil que deia: es pot veure i es pot veure que es veu. Es pot sentir i es pot sentir que se sent. Vale, intento acabar. Acabarem així, in media res. Sí, faig 5 minuts i faig un tall. I es pot sentir i sentir que se sent. Es pot també viure o viure que es viu. I aquesta reflexivitat no és només teòrica, és una reflexivitat metafísica, és a dir, és la sensació que s'és, que un mateix és. I aquesta sensació, per Aristòtil, és la meravella de les meravelles i està associada amb el plaer, amb la llibertat, amb la taràxia i també, en general, amb la felicitat. Llavors, la por també impedeix això i ens fa passar relliscant, com relliscant, diu, per sobre la vida. Val? Llavors, contra això, Montaigne ho posarà el que podem anomenar un nihilisme alegre. Ell arriba a dir que tot ha de quedar en res, il non est rien, que vol dir: això no és veritat, però també literalment es pot interpretar com: al final de tot, tot quedarà en res. No? És com un nihilisme alliberador, perquè és una exhortació a fer el que més desitgem, atrevir-nos a tot, ja que al cap i a la fi res no serà tan greu. No? Bé, d'aquesta manera, Petrarca, Lorenzo Valla, Erasme, Rabelais, Montaigne, Pierre Charon, Marie de Gournay i altres filòsofs i escriptors humanistes van anar aportant arguments i exercitacions que buscaven disminuir les pors religioses i domesticar les pors existencials. I aquest projecte d'emancipació, que serà combatut, reprimit i de vegades sublimat durant l'època barroca, tornarà a cobrar forces al segle XVIII gràcies a la Il·lustració. Bé, i per tancar, faig un resum del que quedava, més o menys, simplement dir que la corretja de transmissió entre l'humanisme i la Il·lustració, que jo veig com un únic moviment, que és un error tenir separat, no? Són, d'una banda, els llibertins erudits, que és un terme que va crear René Pintard per referir-se als seguidors de Montaigne que van radicalitzar les seves teories, ja sigui en la via escèptica o en la via hedonista o atea, i després, de l'altra banda, Spinoza i els espinocians. Aquests dos grans grups d'intel·lectuals van passar, diguem-ho així, l'herència humanística als il·lustrats. Vale? I després, els il·lustrats, evidentment, doncs, també
ja des del mateix lema, no?, que escull Kant, el sapere aude, hi ha indirectament un enfrontar-se a la por, no? Atreveix-te, no?, a saber. I llavors, bueno, tant Helvetius, Tolbach, Gassendi, Meslier, Diderot, tots d'alguna manera estan treballant també contra la por. I finalment, doncs, feia un repàs molt ràpid del que s'ha dit des del segle XIX fins als nostres dies, d'una banda Nietzsche, on el tema del valor és realment important i ell mateix va assumir l'herència humanística a partir del seu mestre Burckhardt, que té aquell gran llibre del Renaixement a Itàlia, i el vivere risolutamente dels renaixentistes, ell el converteix en el viure perillosament, no? Que d'alguna manera és una repetició, no?, del mateix. I llavors la idea, en contra de l'odi a la realitat o de la por a la realitat, ell oposa el que seria, doncs, aquell assentiment, no?, el valor de dir que sí, no? Bueno, i finalment, doncs, evidentment, la gent que ha parlat sobre aquest tema és molta. Freud té diversos textos molt, molt interessants, Henry Bergson també, Husserl i la seva recuperació de la noció d'epoché també pot ser interpretat com una espècie de resistència envers la por. Heidegger també fa distincions interessants entre la por i l'ansietat. Hannah Arendt, per exemple, amb la seva filosofia de la natalitat, que veu que l'acte creador és una interrupció de la cadena de causes i efectes, capaç d'obrir en el mur del determinisme la bretxa d'una possibilitat, doncs això, d'alguna manera, aquesta creació, o sigui, no només cal valor per enfrontar-se a la mort, sinó també per portar a terme un acte creador, no? I bueno, hi ha moltes més coses que no puc parlar i també que no conec, però en tot cas és un tema que és molt interessant i que jo crec que val la pena seguir pensant en els nostres dies. Doncs gràcies per la paciència. Moltes gràcies. Ai, se'm sent, no? Sí. Moltes gràcies, Bernat. I ara obrim un torn de preguntes per si algú vol preguntar alguna cosa. Passarem uns micròfons. Bé, bona tarda. Primer de tot compliré amb un deure que tinc a mi mateix. És a dir, amb aquesta exposició tan excel·lent dintre d'aquest marc de fons que sembla que estiguem en un temple grec, servidor, estic entusiasmadíssim. És a dir, he passat una estona molt bona i molt interessant. Per tant, primer de tot, felicitar-te per la teva exposició, que considero que és una lliçó magistral, francament. En segon lloc, jo vaig llegir el teu llibre, aquest, que està aquí exposat a la pantalla, el mes de març-abril, i ja d'entrada diré que vaig trobar que és un llibre excel·lent, un treball molt exhaustiu, molt complet, un passar al rastrell per tota aquesta mena de temàtica, però a través de la història, de les vivències i del pensament filosòfic, i a més té tot un anàlisi pràctic, vull dir que és útil, que ens serveix, perquè ho toques tot de manera molt exhaustiva, i un gran treball des del meu punt de vista intel·lectual, sobretot intel·lectual. Això no ho fa qualsevol persona. I també m'agradaria dir que en els moments que estem vivint, doncs la por és bastant protagonista. Vull dir, avui mateix hi ha un senyor que ens amenaça amb allò que havíem oblidat una mica de la Guerra Freda, no? de que posar en marxa elements nuclears si s'enfada, no? Però a més, per exemple, aquí a Catalunya, doncs, també fa anys ja que vivim amb una certa angoixa, amb un cert neguit, amb una por. Uns utilitzen la por per dir no es moveu, i els altres, vull dir, fa al revés, no? Diríem, vèncer aquesta por
per poder-se moure. Aleshores jo penso que això, és a dir, la lliçó d'avui té un trasllat amb el moment, el momentum, el moment aquest que estem vivint històricament, no? I me n'adono per la teva lliçó, i acabo, que amb el fons, les solucions ja les van aportar bastant els grecs. És a dir, el fons, crec que és molt senzill, les receptes són senzilles, els altres han anat desenvolupant idees sobre aquesta base, però jo crec que encara estem vivint dels grecs, almenys crec que és el que ens pot ajudar a encarar aquests problemes com el de la por. I gràcies, molt amable. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Jo normalment quan he de pensar, m'han preguntat molts cops, no?, si vivim en una època, doncs, on hi ha més pors. Jo normalment m'afegeixo al principi humanista que considera que l'ésser humà és essencialment el mateix i viu essencialment les mateixes coses a totes les èpoques i a tots els llocs. Hi ha petites variacions, però no estem mai a prop ni de l'apocalipsi ni del nou món, no? Utòpic. Més o menys estem igual. Per què dic això? Perquè si mirem enrere, és veritat que avui tenim moltes raons per tenir por. Jo crec que avui, fins fa poc, el nostre problema era més aviat l'ansietat, i com he dit abans, doncs, tenim aquesta temptació de la por. De vegades, quan sentim ansietat, com no sabem d'on ve el perill ni què fer, tenim ganes de que aquesta ansietat es converteixi en por, en una amenaça concreta, perquè així sabrem què hem de fer. I llavors nosaltres mateixos de vegades esquartarem la boira de l'ansietat amb pors concretes que em donen aquesta sensació de que, ah, mira, aquí està el perill i contra això he de lluitar. I clar, hi ha gent que s'aprofita d'això per dirigir les energies, per aprofitar, no?, aquesta dinàmica. I llavors em sembla que hem de resistir, no?, a aquesta temptació i veure que al llarg de tota la història sempre, no?, és a dir, hem tingut la Guerra Freda, la crisi dels míssils, la Segona Guerra Mundial, la Primera Guerra Mundial, si tirem enrere, pestes, i fins i tot si anem al començament de la humanitat, mai hem estat tan a prop de l'apocalipsi, per dir-ho així, com al començament de la humanitat. Per exemple, en qualsevol hivern fred hauria pogut acabar amb l'Homo sapiens. Un darrere l'altre, estaven molt més a prop d'extingir-se com a espècie que nosaltres. Llavors, bueno, està arreu. Això, bueno, consuelo, mal de mucho, consuelo de tontos, no? Però simplement jo el que jo intento és resistir-me a les temptacions apocalíptiques i utòpiques. Em dol més resistir-me de les utòpiques, però intento resistir-me de les dues. Sí. Hola, bona tarda. En primer lloc, felicitar-lo per la conferència. I volia fer només, bueno, un comentari que no tinc gaire clar tampoc, però em sembla que vostè ha parlat més aviat de les pors organitzades, de pors elaborades en discursos, des dels discursos o des del poder, perquè anava pensant jo, mentre el sentia, en alguna mena de funció que pugui tenir l'angústia no espontània sinó individual. Pensava en Kierkegaard, en el seu llibre Temor i temblor, no sé si vostè hi tenia pensat de parlar i ha hagut d'acabar. També pensava en Lacan, que va dir que l'únic afecte que no diu mentida és l'angústia, que a més és algo que li va dir un director de cinema també vitalista com el John Hugh Houston a la Marilyn Monroe. Jo quan ho vaig llegir em va... I
No sé si hi ha alguna mena de funció de l'angústia, ja no de la por, que diuen que és un mecanisme natural al qual hem de recórrer quan tenim una dificultat, però a l'angústia, sobretot pel que fa, i ja no vull parlar del sublim dels romàntics, que també es relacionaria amb, no sé si ben, sí, amb la por, això sí que seria potser por, però sí amb Temor i temblor, el llibre de Kierkegaard, on hi ha una funció que té a veure amb eliminació d'un narcisisme que no ha sortit en la seva... Ha esmentat alguna cosa a començaments de la conferència, en aquest sentit del jo, i tindria a veure en el llibre de Kierkegaard amb això. No sé si m'ha entès gaire, perquè jo estava, bueno, ho estic pensant i mentre el sentia, i bueno, i gràcies, eh? Bé, doncs, no tenia preparat res sobre Kierkegaard. Evidentment és una de les fites importants en aquesta història, com també ho és els existencialistes o bé, molts altres, no? Però no ho tenia preparat. Bé, jo normalment en el que és el llibre sí que intento parlar de... Sempre estava distingint entre pors individuals i pors col·lectives, i llavors potser en aquesta exposició, que era més històrica i em centrava més en el que deien aquests pensadors, doncs no s'ha vist tant, però vaja, li dono molta importància a les dues, als dos nivells. I pel que fa a la funció de la por i de l'angoixa, doncs normalment el que jo he vist és que la por es presenta com un mecanisme d'informació i de motivació, no? És un mecanisme doncs, primitiu en el sentit neutre, diguem-ho així, de la paraula, primigeni, si vol, un mecanisme primigeni d'informació, ens dona una informació de manera molt ràpida i efectiva en contextos on tenim poca informació, per tant, falla molt, però és millor fallar en aquests contextos 100 cops, no? O sigui, és millor sobreinterpretar en aquests contextos molt primigenis 100 cops que equivocar-se un, no? I ser menjat per un lleó o pel que sigui, no? Llavors ens dona una informació i després ens motiva, ens fa actuar de manera molt de pressa. Clar, el problema és quan aquest mecanisme es desarregla i llavors aquesta por salta massa aviat. Es posa normalment la metàfora de l'alarma, no? Una alarma ben ajustada comença a sonar quan toca, però si està desajustada, només que passi una mosca, doncs ja comença a sonar. I si està també desajustada, doncs sona massa fort, de manera que no pots reaccionar o no deixa de sonar quan vols que deixi de sonar. Això seria la por quan està desarreglada. Per això hi haurien dues pors, una por funcional i una por, diguem-ho així, patològica. Tot i que jo en cap moment parlo com a psicòleg, no? Perquè no ho soc i llavors no vull ficar-me en aquest terreny, però sí que d'alguna manera, des del punt de vista filosòfic, sí que podem parlar d'una por desajustada o patològica, en el sentit que doncs fa malbé a la ànima, no? Llavors, quan aquest sistema es desarregla, el que tenim és, podríem dir, l'angoixa. Quan es desarregla, quin és el problema? Doncs que aquest sistema està dissenyat per funcionar en un context, diguem-ho així, natural. Està dissenyat per quan érem animals, però avui en dia no vivim a la selva, vivim en... Bueno, amb la jungla de cristall, no? La jungla de vidre. Llavors, què passa? Que estem davant de gent i estem nerviosos i actuem com si estiguéssim davant d'un tigre, però no toca estar com un tigre, com si estiguessis davant d'un tigre. El que toca és estar nerviós per actuar bé davant de gent. I llavors, el problema és aquesta espècie de desfàs entre les dues èpoques. Què passa? Que per la natura, els 10.000 anys que portem, no sé, de civilització, no és res.
No? Però la natura en qualsevol moment tornarem a ser animals. Ella no ha de fer un canvi en el nostre sistema només per tan poc temps. I llavors el que hem de fer és aprendre d'alguna manera a conviure amb aquest doble sistema. Kahneman té un llibre sobre això, no? Pensar ràpid, pensar despacio, conviure, fer compatibilitzar aquests dos sistemes, el primer sistema primigeni, diguem-ho així, que està dissenyat per funcionar en contextos molt naturals i que d'alguna manera segueix estant actiu, i aquest altre sistema que se li sobreposa i que d'alguna manera necessita un altre, diguem així, un formateig, no? I bueno, i aquest és el gran problema en el que vivim, no? Normalment aquesta dissociació entre els nostres dos sistemes de pensament i de reacció. Sí, perdó. Bona nit. Moltes gràcies, ha estat formidable. Bueno, no n'esperava menys, vaig llegir el llibre i hi ha una qüestió, bueno, en Francesc n'ha parlat, que ell no ha assenyalat i que per mi ha estat molt, molt plaent i que em sembla fonamental en la vida de les persones, que és l'humor i la ironia que hi apareix i que va apareixent al llarg del llibre, i això em sembla, ja dic, molt positiu. Agraeixo sobretot el fet que aparegui així en la societat els aspectes epicuris, totes aquestes filosofies que han estat apartades en funció, diguéssim, d'uns interessos espuris que són els que dominen en les societats en què vivim. I això em sembla importantíssim de continuar fent-ho. Vull dir, és una lluita que penso que cal mantenir. Hi ha una cosa que m'ha sorprès ara últimament en l'altra intervenció que hi ha hagut, que t'has referit a la... mantenir temperança respecte a la utopia. No has parlat de distopia, sinó d'utopia, i això m'ha sorprès. Voldria un aclariment en aquest sentit, si pot ser, sisplau. Sí, a veure. Bé, a mi m'agrada molt pensar l'utopia en relació al seu origen. Thomas More, no? El 1516, no? Publica la seva utopia, i a la seva utopia és interessant tenir a veure com, en quin context l'escriu. I ell s'ha passat diversos estius amb Erasme, el seu bon amic Erasme, compartint, no? La mateixa casa, i traduïen junts les obres de Lucià de Samòsata, que els agradava molt i volien aprendre grec. I tot. I d'aquestes obres que vehiculen molt l'imaginari cínic, i els cínics són un dels grans creadors de l'utopia, una utopia no platònica com la República, sinó utopies que són literàries, no? Diogen, només tenim referències per Diogen Laerci, però Diogen de Sinop va escriure una utopia que es deia, on la illa es deia Pera, i era una societat, doncs, on es practicava l'amor lliure, no hi havia convencions, es practicava el canibalisme, però no d'una manera així assassina, no? Sinó que quan algú es moria es podia menjar, perquè no hi havia cap tipus de convenció que digués que allò no es pogués menjar, etc, etc, no? Bueno, la qüestió és que Thomas More i Erasme tenen moltes discussions que apareixen xifrades a la primera part de l'utopia, perquè en aquella primera part hi ha una discussió sobre si el sistema s'ha de canviar des de dins o des de fora. Un diu que no, que si estàs a dins ja participes del sistema i no el pots canviar, i l'altre diu que no, que s'ha de canviar des de dins. Erasme diu que s'ha d'estar dins, Thomas More d'alguna manera sembla que diu que no.
La qüestió és que aquella, a la primera part de l'Utopia apareix aquesta discussió en el context de la descripció d'una Europa en total decadència. Hi ha un moment en què un dels personatges diu però no es pot canviar la realitat, no hi ha una alternativa. Està en un moment semblant al nostre, on pensem que no hi ha alternatives, no? Polítiques, econòmiques, al món que vivim. Doncs, i un d'ells diu, si haguessis estat a Amèrica, amb mi, sabries que sí que hi ha alternatives. I ahir és on comença la segona part i es descriu l'utopia. Vale. Per què dic això? Perquè en el mateix moment, bueno, uns 5 anys abans, Erasme va escriure una contrautopia. La contrautopia és l'elogi de la follia. A l'elogi de la follia és un text en el qual Erasme se li va la mà, afortunadament, com a les grans obres que apareixen una mica per fruit de l'atzar, com el Don Quixot, no? Que era una cosa i se li va anar a la mà. Doncs se li va la mà perquè en un començament és només una sàtira al·legòrica de caire medieval on la follia fa un elogi de si mateixa, però és evident, no? En les primeres pàgines, que aquest elogi és satíric, és paradoxal, no? Però a mesura que aquest elogi avança, Erasme se n'adona que cada cop més coses entren dintre de les competències de la follia. Perquè primer és només la follia i l'estupidesa, però després aquesta follia és condició de possibilitat de la creació artística i també és condició de possibilitat de l'amor, perquè si no estàs una mica boig no t'enamores, i és condició de possibilitat també del sexe i de la reproducció, i per tant passa d'un primer moment amb una perspectiva totalment prescriptiva, això és dolent, a una perspectiva merament descriptiva, perquè la follia s'ha convertit en un principi ontològic, un principi sense el qual no existiria la realitat, la vida, millor dit. Bé, a l'època medieval diria, cap problema, renunciem a la vida, que és el que fa d'alguna manera, però Erasme és un humanista i diu, no, jo no renunciaré a la vida, i el que fa és acceptar la follia, acceptar l'estupidesa del món. No? I llavors, el que tenim d'alguna manera, el que jo veig d'alguna manera és una tensió irresoluble, per mi és tràgica, una tensió entre l'utopia de Thomas More, on ell creu que és possible eliminar la follia, l'estupidesa del món i crear un món totalment racional, però amb aquesta creació d'alguna manera Erasme li diu és que no podràs eliminar, perquè tot això no és només dolent, tot això és la condició de possibilitat de la vida. I de l'altra banda tenim Erasme que diu, bé, té una actitud una mica més nietzscheana i també fatalista, en el sentit que hem d'acceptar com és el món, hem d'acceptar la follia, perquè aquesta follia també és la condició de possibilitat de la vida. Dic que és una tragèdia perquè en una comèdia el que tenim és un malentès que al final es soluciona, jo t'estimo, tu m'estimes, però jo sóc noble, bueno, jo sóc plebeu, tu ets noble i no ens podem casar. No? Però al final, la meva mare em va abandonar, sóc noble, ens podem casar. El que era un conflicte es converteix en un malentès i cap problema, happy ending. Però a la tragèdia el que tenim és un conflicte que continua sent un conflicte. Jo t'estimo, però tu has matat el meu pare, no t'estimo. Hi ha una legalitat que és l'amor-passió, hi ha una altra legalitat que és l'amor paternofilial, i hi ha un xoc de trens i no ens podem estimar. Llavors, dic que és tràgic perquè la tensió entre l'utopia de Thomas More i l'antiutopia d'Erasme, o l'assentiment d'Erasme, no és una comèdia. No és que, això es pot resoldre d'aquesta manera, o tu tens raó i tu no. És una tragèdia, en el sentit que els dos tenen raó, d'alguna manera els dos tenen raó. Hi ha moments, diu Luc Ferry, que és un filòsof francès, bueno, que té alguns textos així més divulgatius que són molt interessants, que diu que hi ha com dos tipus de filòsofs, dos de sensibilitats filosòfiques, uns que tendeixen a estimar més la realitat que voler canviar-la, i altres que volen més canviar-la que estimar la realitat. I que en uns el que tenim és tota aquesta família dels assentidors, diguem-ho així,
Spinoza, els estoics, Nietzsche, que tot el seu treball és gairebé místic d'acceptar com és la realitat i que té unes implicacions molt, diguem-ho així, despolititzadores, no? Per això Deleuze va haver de trair d'alguna manera a Nietzsche i canviar, perquè si no el Nietzsche original era totalment fatalista i antipolític i ha de canviar el model de l'etern retorn per produir un Nietzsche, diguem-ho així, un nietzschianisme d'esquerres, no? Doncs, bueno, d'una banda tenim aquesta família que és molt interessant, ha donat a Whitman i altres, i de l'altra banda tenim una altra família que el que vol és s'estima més canviar la realitat que estimar-la, no? Llavors tenim aquí a Marx i altres dos grans assentidors i canviadors, diguem-ho així. Doncs bé, les dues tendències tenen la seva raó. Quan jo deia, per abreviar, quan jo deia que intentava estar lluny tant de l'apocalipsi com de l'utopia, ho deia en un sentit més, diguem-ho així, assentidor, no? I deia, però feia la concessió de que m'agradaria estar més a prop de l'utopia, en el sentit de que, bueno, és una persona més aviat progressista o d'esquerres o el que sigui, i llavors doncs, he tingut sempre una, diguem-ho així, una relació, un amor impossible amb l'utopia. Tot i que em sembla que és millor en política acceptar d'alguna manera la lògica de la realitat. El que no vol dir ser fatalista, a mi m'agrada molt una cita de Paul Éluard, el poeta vanguardista, que deia hi ha altres mons però estan dins d'aquest. És a dir, jo puc imaginar-me una societat meravellosa, però l'ésser humà és com és. I jo sóc com sóc també, i sé que potser puc imaginar una meravella societat, però aquests són, com diu hi ha un dit que és con estos bueyes hay que arar, no? És a dir, som això, no? I és amb això amb el que hem de formar una societat, no amb una cosa ideal, no? I llavors, en aquest sentit, l'utopia em sembla que el que fa és imaginar-se unes peces ideals i generar un joc ideal, però a la realitat em sembla és molt més bruta, és molt més limitada, i jo crec que un acte de realisme és bo, però no en un sentit conservador, sinó en un sentit de poder extreure el millor d'això, perquè l'altre seran fantasies, no? Però bueno, és tràgic. D'acord, doncs moltes gràcies, se'ns ha acabat el temps. Agrair altre cop al Bernat per aquest recorregut històrico-filosòfic que ens has traçat avui. Gràcies a tots vosaltres per l'assistència, tant els que sou aquí com els que ens estan seguint per streaming, i només dir-vos que estigueu atents a les xarxes, que d'aquí poc anunciarem el proper acte del mes d'octubre. Moltes gràcies. Gràcies.